Nosaltres, de tots aquells partits que avui estan desfilant per Barcelona, ja sigui els que hi havia a la mobilització de l'esquerra independentista o els de la mobilització del Junts pel Sí i de l'Assemblea Nacional Catalana, allò que ens diferencia a nosaltres, al PCPC i a les seves joventuts de totes aquestes formacions polítiques, no és altra cosa que allò que avui venim a defensar aquí, els nostres principis, els principis irrenunciables de la classe obrera. Hem vist aquests dies, l'any 2015 jo crec que ha estat marcat perquè no hi ha hagut cap llar de treballadors que no hagi vist a la televisió, als diaris, notícies, setmana rere setmana, al voltant del canvi de discurs que tenia aquí a Espanya Podemos, però sobretot a Grècia, a la veïna Grècia, la formació política síriza que va arribar al govern. Un canvi de discurs que es va donar precisament perquè totes aquestes formacions polítiques de l'oportunisme, que són les que avui a Catalunya sortien a manifestar-se en favor de la independència, es basen no en els principis sinó en l'electoralisme. I com deia Marx, però no el marxista sinó Groucho, ells tenen uns principis i quan cal els canvien per uns altres.